Estela, l'espai d'imatge. I què és, Estela, l'espai d'imatge? Vam venir fa un any. Això s'inaugurava o estava a punt d'inaugurar-se. Anem a veure com està ara. Your time is up. You took a sip from the devil's cup. You broke my heart. There's no way back. Move right out of here, baby. Go and pack your bags. Just who do you think you are? Stop acting like some... Sou molt confiats, la porta està oberta, Aquí estic, què tal? Com estem? Molt bé. Òscar Edu, crec que ho tenia fet al revés primer, la senyora... Va, és igual. Bueno, no. Sílvia, I crec que dos l'Òscar Edu. petons, Molt bé, i petons. Va. Molt bé, què estàveu fent en aquests moments? Veig aquí treballant, preparant alguna cosa. Sí, estem preparant els estilismes perquè avui a la tarda, bueno, a les 3, dintre de molt Sí, poc, dintre de res. fem els books de fotos dels alumnes que han acabat el curs de model. Molt bé. Preparem nosaltres els Què estilismes. tal, els alumnes? Quantes estrelles veurem? Jo crec que aquest curs és bastant bo, Sí. Bastant, d'homes i de dones. I de dones, sí, sí. Està bastant bé, bastant bé. I a més hi ha de tot. Bueno, escolteu una cosa, per què no deixeu un moment, ens assentem i Vinga. parlem una mica d'Estela? Vinga, vale. Perfecte. fem-ho. Doncs va. Tenim 10 minuts, no? Sí, i tant. Vam estar sentats aquí fa... Bé, devia ser l'abril. L'escola estava a punt de començar, o havia començat aquells dies, fa 9 mesos. Doncs avui vinc a veure com està el part. Què? Això, has vingut just quan ha nascut el nen. Està molt bé. És guapo? Sí, no tant com tu, però és guapo. Pobret! No, de fet, diem sempre que Esther és el nostre fill. Sí. Sí. Diem que és el nostre fill i la veritat és que ho és. Ho és. Ho és. I com va? Com té de créixer ara aquest nen? Bueno, de moment va creixent molt bé. Crec que va creixent com ha de créixer. Saps com quan tens un nen i et van dient s'ha d'engreixar no sé quants grams cada mes i després ha de medir no sé quant? Doncs jo crec que nosaltres estem creixent com toca créixer i estem molt contents, la veritat. Sí, més en el moment que estem, social, és un luxe poder treballar amb amics i a sobre que l'empresa vagi bé i que funcioni, que la gent li agradi, que la resposta sigui bona, amb la qual cosa no ens podem queixar. Estem parlant molt de l'empresa i encara no hem parlat de què ve a fer aquí la gent. Sabem el que feu vosaltres, aquí els propietaris, amos de la història, i ara els que venen. No jo, que he vingut a escoltar, sinó els que venen a escoltar i després a quedar-se. Sí, és una escola de formació. Tenim branques de diferents tipus de formació, però cada branca després, de cada branca desenvolupa una branca grossa que és la formació de persones, autoestima, obrir-se com a éssers humans cap al món, però després es professionalitza una mica. Exacte. O sigui, bàsicament, és una escola per formar models, però també, tal com ha dit l'Òscar, formar per sobre de tot persones. I llavors tenim una sèrie de cursos, que serien 3 branques de cursos que són els més marcats, que seria el curs de model, que ara ho explicarà l'Òscar, el curs de body acting, que ja explicarem després de què es tracta, i el posing. Però jo penso que el primer hem de començar pel principal curs nostre, que és el curs de models. Sí, és el curs més fort, per així dir-lo, perquè és el més llarg de tots, és el que més gent té, perquè és un curs intens, és un curs que l'objectiu és fer professionals a la moda, és a dir, models, a l'ús. Nois i noies joves que vulguin dedicar-s'hi, que tinguin aquest somni de ser models en un futur, de poder viatjar, guanyar diners, i el que fem és formar-los en una disciplina molt de model, des del principi. Has parlat de somni. Ser model és un somni que es converteix en realitat en un tant per cent molt elevat de vegades o en un tant per cent no tan elevat de vegades? És com tots els somnis.
els somnis es poden fer realitat, però clar, també has d'implicar-te una mica. Nosaltres donem les eines necessàries amb les assignatures que tenim d'expressió corporal, ball, interpretació davant de la càmera, passarel·la, càsting, ho donem tot. Però després la persona ha de ser disciplinada i emprenedora. I també tenint una mica de sort, no ens enganyem. No, és veritat. Tot ajuda. Tot ajuda. I jo vull afegir, perquè m'he quedat molt sorpresa amb el que és la formació de models, que hi ha una assignatura concretament que és la interpretació davant de càmera, que seria aprendre realment a posar davant de la càmera, que jo crec que és l'assignatura principal del curs, que la veritat... Més que la passarel·la? Aviam, sí. Bueno, passarel·la, en realitat, si un vol ser model de fotografia no necessita. No, i a més la passarel·la és evident que sí que és important si vol ser un model de passarel·la, però sense la formació d'aquesta assignatura, que concretament i a més la dona l'Òscar Edu, i que crec que és una assignatura que no es dona a cap altra escola, amb la forma que la dona l'Òscar. Jo he estat presenciant les classes perquè m'interessava molt conèixer totes les assignatures, i aquesta m'agradaria que expliqués una mica l'Òscar perquè em sembla fantàstica i és la que realment fa que aquella persona que vol ser model ho pugui arribar a ser amb unes condicions diferents d'altres. Sí. A veure aquest miracle. Bueno, és un miracle que el fa la mateixa persona. És a dir, Se'l té de fer un mateix. S'ha de fer un mateix. I tu i el professor, l'Òscar, ajuda. exacte. La Sílvia sempre ve el primer dia i l'últim, i és veritat que ella veu el miracle, però el procés el fa l'alumne. És una assignatura que intenta crear, sobretot, actitud de model, que cadascú té la seva actitud, el seu perfil, cada model és diferent, entre dones, entre homes, són diferents cada un, i crea actitud. Després també obre, perquè no és tan fàcil estar davant de la càmera, estar simpàtic o sexy o interessant, no és tan fàcil, i més amb la gent tan jove, no? Però també el que fa és que crees recursos teus per treballar amb el teu físic. Mirades intenses, mirades més simpàtiques, més seductores, més misterioses, amb el teu propi cos també treballes. I clar, treballes individualment, estem en grup, però és individual. I llavors és una assignatura dura, Molt. però enriquidora, que porta molts beneficis com a model, i clar, aquesta és la base per després aplicar-ho a totes les assignatures A la després. resta. I vull afegir que realment per aconseguir el que comenta l'Òscar és necessari que la persona s'enfronti amb ella mateixa, amb les seves pors, amb les seves inseguretats, perquè a vegades la gent es pensa, oh, mira, però si és guapíssima, quina inseguretat pots tenir? Doncs us sorprendríeu de la quantitat d'homes i dones guapíssims, altíssims, que venen aquí i comencen, no, és que a mi em sembla un petitó feo, tota la vida m'he semblat, ai, jo em veig massa alta i... O sigui, realment s'enfronta amb la inseguretat de cada persona per fer néixer una persona molt més segura de si mateixa, i a partir d'aquí és quan es pot treballar. I per això la duresa és en aquest primer moment, que és la primera classe on jo vaig, que la gent està com perduda, espantada, no entén, no s'atreveix, i l'Òscar a poc aconsegueix aquest miracle, amb duresa a vegades, perquè és que és l'única manera, els bloquejos d'un mateix, i de cop i volta surt ja la persona amb aquesta seguretat increïble. M'han dit que l'Òscar és un professor molt dur i a vegades fa plorar els alumnes. Això és una fama, i no podem dir el contrari perquè si no, no seria fama, però... No, no és que jo faci plorar. És veritat que molta gent tampoc, però hi ha gent que plora perquè, com diu la Sílvia, és una assignatura que treballes amb tu mateix, i si tens un bloqueig d'inseguretat i t'has d'exposar, no oblidem que ser model és exposar-se, doncs clar, hi ha gent que es bloqueja molt, i la meva feina no és permetre que la gent es quedi segrestada en els bloquejos, és desbloquejar. I de vegades, segons que solen ser dones, que són més sensibles i més dades a plorar, doncs es desconcerten i trenquen plorant. També es plora d'alegria, eh? També. I llavors, vull aprofitar aquest moment que estem parlant d'aquesta assignatura que és Made in Òscar Edu, ho dic així perquè jo ho he viscut i ho he vist. Vull dir que... I ho has patit. I ho he patit perquè ara ho explico, clar. O sigui, puc parlar amb justificació de causa perquè jo he viscut i he sigut alumne de l'Òscar fa poc. Jo sóc actriu i per tant nosaltres tenim una formació de treure emocions d'una manera concreta, però ens passa i ens falta que ens atrevim a enfrontar-nos a la càmera sempre com a personatge, no com a persona. Llavors no sabem com et diré jo, glamoritzar-nos, si ens fan una entrevista, si ens han de fer una foto, estem com raros, i això coincidim la majoria d'actrius i actors.
quan l'Òscar va voler fer aquestes fotos... Bueno, és que ja comencem a explicar l'anècdota, tal? Vols que l'expliquem? Sí, perquè realment va ser molt heavy. Clar, em va dir, bueno, farem una foto, tal. Jo dic, ja, però llavors vam fer una sessió i Per clar... aprendre a posar. Sí, però bueno, primer no em va voler ensenyar perquè pensava que no, que era Però una... això no ve d'aquí, no. És que ho està explicant, com sempre, malament, perdoneu-me. La qüestió és que jo estava donant classes en un altre espai i ella va venir a col·laborar amb nosaltres. I era el moment de fer les fotos dels nens. I clar, li van voler fer una foto amb ella. I clar, va ser un espant. La manera que tenia ella d'enfrontar-se a la càmera, suposo que van sortir les teves vergonyes com a ésser humà, no com a actriu. No, brutal, sí. Era desconcertant. Els models són molt disciplinats i, clar, estaven calladets, en silenci. La model que l'estaven maquillant tranquil·la, el maquillador, i clar, va venir ella, que ja és un torbellino, ja la veus, doncs clar, amb les seves vergonyes i les seves històries, i va ser un despropòsit. I clar, allà vam pensar, bueno, si volem fer unes fotos que estiguin bé i que ressaltin la nostra bellesa, cadascú la seva, perquè la bellesa ve de dintre, té de fer unes classes, una masterclass, perquè això no ho puc permetre. No, exacte. I llavors em va fer una masterclass de 4 hores un dissabte, que la foto ens l'havien de fer a la tarda, doncs vam fer-ho al matí. Sí. Bueno, i masterclasses d'aquests se'n feu habitualment per la gent que en vulgui... I tant. I tant. I tant, i tant. I un dels cursos de l'escola, també. Bueno, més que cursos, són coses puntuals, Sí. de temporades puntuals, Sessions puntuals, sí, que són durant un cap de setmana o durant 4 dies, són masterclasses que es fan de tant en tant, que a la gent li agrada. I que això no és per la gent jove, és per tothom, Per tothom. suposo. Sí, sí. Per tothom. Que aquí ve els cursos. D'aquest curs, d'aquesta masterclass que em va fer l'Òscar aquell dissabte, jo vaig adonar-me que es tenia que fer un curs, no de 4 hores, de bastantes hores més, i dedicat als actors i actrius, que en general tenim aquest problema. Clar, i d'aquí va néixer el body El acting, body que ja que tu ets actriu i ho vas fer, explica-ho tu millor. O sigui, el body acting és aplicar aquesta assignatura tan especial de l'Òscar en el curs de models, aplicar-la en els actors. Els actors ja de per si tenim desenvolupat tot el que és treure emocions, per tant ja comptem amb alguna important que ja està fet. Però aplicant aquesta forma d'estar davant de la càmera, que, a veure, si estàs preocupat o estàs trist o tens que tenir un drama, no fa falta fer... Ai, perdó, que faig aquestes cares. No, o sigui, pots fer-ho igual estant guapo. És aprendre a poder treure els sentiments i les emocions sense necessitat de posar-te lleig i siguent conscient del teu cos, que estigui ben col·locat, i de la teva cara, que no fa falta lletgir-te si no és necessari. Sí, de fet, això és una tècnica que als Estats Units ho tenen tots els actors i actrius incorporats, tots, perquè no només durant les seqüències de les pel·lis o el teatre, quan fan rodes de premsa, quan fan cartells promocionals, quan fan entrevistes com aquesta tan simpàtica, quan fan coses que ja és com a persones, no com a personatges, molts d'ells no saben enfrontar-se, no saben com estar guapos, perquè són persones també, no? Guapos dintre cadascú de la seva bellesa. Sí. Llavors és un curs, com ella diu, que donen una part addicional a l'eina que tenen els actors, que ja és treballar amb les emocions, però amb la tècnica de la moda, que és un control del teu cos, de les teves mirades i del teu espai. I clar, és una barreja molt interessant. I és fantàstic perquè no només et serveix quan tens que fer una entrevista com a actriu, sinó que et serveix a la teva vida quotidiana, perquè jo vaig agafar una consciència que ja no l'he perduda i que sempre intento estar ben col·locada perquè crec que és molt important i no costa gens. És simplement que és com si el teu cervell ja rep que no fa falta estar així, si pots estar així. I també perquè tu ho saps, Julià, tu que treballes darrere la càmera, saps que la gent espectadora no vol veure, doncs això, cossos així, gent que està badallant. La gent que està espectadora vol veure gent col·locada. Per què? Perquè la càmera és veritat que és com plana, no sé què té, que potencia les coses dolentes. Se'n compte? I engreixa. I engreixa, és veritat. Això és que engreixa la càmera, no és que estiguem així. No, Però la càmera és punyetera en aquest sentit. Llavors has de tenir una col·locació molt concreta per quedar bé, per al cap i a la fi la gent que està veient-te vol veure coses maques dintre dels límits. O sigui que és fantàstic, de debò. Jo de veritat que estic encantada i ara hem obert 2 cursos més de body acting, d'actrius i actors interessats, i jo, si puc, el tornaré a fer.